Maltemps també ha obligat a suspendre les obres de reforç del ferm de l'autopista Palma-Sopobla en el tram comprès entre Inca i Santa Maria en sentit a Palma, que havien de començar aquesta nit. Les tasques havien de suposar tancar el trànsit en horari nocturn al tram afectat i, per tant, desviaments pels conductors dels vehicles que haguessin de passar per aquest punt. Les obres duraran 3 mesos, tenen un pressupost de prop de 2,5 milions d'euros i s'han de desenvolupar en diferents fases.